Avui, presentant des de la Regidoria de Sanitat i Consum l'avaluació de la campanya del Moscar Tigre i les recomanacions que feim a la població per eh, disminuir la problemàtica que està generant eh, aquest Moscar. El Moscar Tigre és una espècie invasora que es va detectar a Europa per primera vegada l'any 1979 a Albània i que es va desplaçar a poc a poc a diferents països. A Mallorca es va detectar per primera vegada l'any 2012 a Cas Viní Salamé, dins el terme municipal de Bunyola, per l'equip del Dr. Miranda. En aquest moment, aquesta espècie la tenim instaurada a difer diferents municipis de Mallorca, Uh, Palma, tenim Calvià, uh, Junt Major, Marratxí, etc. I també a Eivissa, amb una localització no generalitzada, sinó de diferents municipis. I des de la setmana passada, desgraciadament, també s'ha localitzat a Menorca, com vostès saben. A Palma, des de l'any 2012 fins al 2014, se van fer diferents, uh, diferents anàlisis i, i prospeccions per determinar la presència d'aquest moscard i ja des de febrer d'enguany s'ha aduit a terme el tractament amb biocides que més tard els explicarem. Els barris afectats, com bé saben, es situen bàsicament a la zona d'Exponent, on qual que presenci eh, Son Ferriol, concretament, i la dinàmica poblacional d'aquest Moscart eh, consisteix en una punta que s'ubica aproximadament en el mes d'abril i una forta que és ara en el mes de setembre. I per això fem aquesta campanya de conscienciació i d'explicació a la ciutadania. Hem de tenir en compte que es moscar tigre, a diferència del moscar comú, evita amb un 80% a l'àmbit privat, és a dir, a les cases. Per això és important que nosaltres facem des de l'Ajuntament tot el que puguem a l'àmbit públic, com bé com és necessari, però demanem la col·laboració de la ciutadania. Dins d'aquest eix bàsic d'aquesta legislatura, que és la participació ciutadana. Nosaltres volem impulsar la participació a l'àrea de, de festes, com s'està fent, però també a tots a, a, a diferents regidories, i a la nostra, concretament, específicament, amb les cases dels Moscartigre. Uh, els dobbers que s'estan invertint en aquests moments en el control i lluita contra aquest moscard són dobbers ben invertits, i ara ho justificaré. Són ben invertits en resposta de salut cap a la població i són ben invertits en qüestions econòmiques. També hi ha influència en l'àmbit econòmic. En salut, Ventura eh, Colco de Voltres ha estat afectat per una, mica, una picada d'esmoscar tigre. Són picades que són doloroses, que en moltes ocasions se poden infectar i que generen bastantes molèsties. I si ens centram específicament en els casos dels infants, entenem la problemàtica que genera les famílies. A més, Mosca el Moscar Tigre està d'actualitat perquè fa uns dies a Gandia es va pensar que s'havia detectat un cas de Chikungunya, que és una febre reumàtica eh, greu. Ha estat un fals positiu, però nosaltres el que volem és eh, avançar-nos a qualsevol tipus de problemàtica que hi pugui haver a la, a la ciutat i no quedar-nos de mans plegades esperant, esperant que siguin o no positius els casos que es puguin detectar. Llavors, en salut, per la molèstia específica i concreta inflamatòria o infecciosa que pugui tenir damunt la població i després per la transmissió de malalties greus com puguin ser xicongulla i es dengue. A nivell econòmic, a nivell econòmic, aquestes persones que reben aquestes picades, que pateixen aquest tipus de problemes, inclús arriba el cas que han de demanar dies de baixa a les seves feines, en la qual afecta la productivitat dins les empreses. I, per una altra banda, no ens poden permetre el luxe de tenir cap tipus de malaltia infecciosa d'aquest tipus, com he comentat, si congulla o dengue, a la nostra localitat, perquè podria tenir un efecte negatiu de muntes turisme i ser imatge de, de palma. Llavors, en, en cap cas, nosaltres volem assumir aquest risc i per això hem posat tots els nostres recursos disponibles en aquest moment per lluitar contra el moscard. Uh, és imprescindible l'esforç conjunt de totes les administracions, local, Consell Insular i Autonòmic, perquè en aquests moments els municipis que estem lluitant amb biocides i altres productes contra el moscar tigre són Calvià i Palma malgrat el Moscard està present en els altres municipis. Clar, els nostres esforços no basten per contenir-lo. Estem fent un esforç gran, però necessitam la col·laboració de la resta de municipis coordinats pel govern autonòmic. Altres municipis, a eh, Pantura, no disposen de recursos ni del personal per lluitar contra aquesta plaga, per la qual, insistes necessitam més recursos, ja siguin proporcionats per l'Estat o ja siguin proporcionats per fons europeus. Des de Palma volem liderar la lluita contra aquest moscard i ens hem oferit a la reunió de la Comissió Autonòmica que es va celebrar la setmana passada, ens hem oferit per participar en projectes de recerca i en la prova o l'experimentació de diferents tipus de tractament contra aquesta plaga. Vull dir també que fins ara a Palma en cap cas s'ha utilitzat adulticida, estem treballant sobre larves, és a dir, que estem pensant que realment els tractaments que s'apliquen són productius, malgrat sabem que hi ha diferents problemes específics i sempre actuam. Ara els companys explicaran quines són les actuacions que se duen a terme. Però mh, voldria acabar una mica la meva intervenció pendent de les preguntes que vostès me vulguin fer Eh, remarcant que les plagues no en tenen de fronteres no en tenen de partits polítics liderant cap administració i necessitam l'ajuda de tothom necessitam la participació ciutadana i necessitam des de Conselleria i de la resta de municipis que anem tots a una i es pugui dotar realment de recursos eh, per poder eh, fer aquesta lluita d'una manera productiva i, i realista el moscar tigre o Aedes albopictus eh, és un insecte que eh, se cria, té el seu hàbitat en un entorn molt domèstic, molt íntimament eh, relacionat amb les persones. Per tant, això explica el que ha dit la regidora, que s'influencien eh, els tractaments eh, en els puestos públics és molt limitada perquè sobretot els punts de cria són jardins, piscines, són petites col·leccions d'aigua, aquí on la proliferació és molt senzilla per a ell. No, no és igual que, que és, de Sant Jordi, és de eh, Saedes no? Comú, que sí que a vegades té grans extensions d'aigua i que els tractaments, per, per tant, se plantegen d'una altra manera molt diferent. Aquests tractaments, bàsicament, eh, est, són molt respectuosos en el seu medi ambient, eh, això que diuen ara eco-friendly, eh, eh, basats en, en, en tres aspectes. Un més físic, de de buidar plats, punts potencials de, de cria. Ja passaríem a partir d'aquí a uns tractaments larvicides amb bacillus, bacillus turingiens, que són unes bactèries específiques per a aquest moscat. I finalment, ja, bueno, també diflubenzuron, I, i una novetat que hem introduït en guany, que és un polímer, que és com una pel·lícula que s'aplica damunt d'aquestes col·leccions d'aigua perquè el moscar perdi sorgillen i les bueno, larves no puguin proliferar. En darrers temps ja hem de recórrer en els tractaments adulticides, que són els més agressius, però que afortunadament fins ara no s'han hagut d'aplicar. Si vos interessa, com n'Antoni ja ha contat, les zones més afectades o les que a, a, en un principi hem estat atenent amb més dedicació ha estat exponent ponent de palma. Eh? Barris com la Bona Nova, Gènova, Cala Major són armadans, el terreno, la teulera són roca, etc. Però la campanya de, de control se fa estesa a tot el terme de palma. Eh? perquè hem trobat la paradoxa que mm, barris, aquest control se fa des de l'Ajuntament en els llocs que poden controlar invernals, eh, punts de d'acumulació d'aigua a la via pública en el carrer. els carrers, fonamentalment els embornals. Eh, hem trobat la paradoxa que barris que aquests invernals estan més cert, més aixuts, sense aigua, sense cap possibilitat de criar, de criar i proliferació de la plaga, han trobat un alt nivell d'afectació, de, de problema dels moscar. Això ens mos indica, i viceversa, eh, punts que en el carrer eh, trobem eh, invernals inundats, ennegats, que amb aigua, per, que facilita aquesta proliferació, no hi ha tantes queixes i podem actuar més, amb més contundència. Mm, el primer exemple que vos he dit eh, mos, mos il·lustraria que el problema amb, amb un 80-85% és d'interiors, de, de, de les cases, en l'àmbit domèstic. Eh? I, bé, bueno, per donar quatre xifres la campanya s'ha marcat com a objectiu el tractament o es control de 25.000 invernals a tota la ciutat. De moment duim aproximadament fins al mes d'agost, final d'agost, 15.221 acumulacions d'aquestes del carrer controlades amb un 85% sense aigua, això significa que aquí no podran criar i un, o sigui, i un 15% inundats, anegats amb aigua que és aquí quan fem els tractaments que vos he explicat anteriorment. Bàsic, bàsicament això és el que vol dir també per completar les accions municipals, Sí que crec que és interessant a part d'aquests tractaments i accions de control, ehm estem implantant una monitorització, una, un, unes trampes per, per mirar d'ampliar aquests punts de cria del moscar i finalment, un, quan ara acabi aquest pic de cria per, per la tardor, començarem unes, una campanya de conscienciació i de, de xerrades a associacions de veïnats, a escoles o aquí on mos sol·liciten aquestes, aquesta informació perquè totes aquestes mesures que estan duent a terme des de l'Ajuntament de Palma siguin més efectives, necessitant la col·laboració de tota la població, de tota la ciutadania, tal com ja ha comentat la nostra regidora, Antoni Martín. I com podem ajudar en això? Com podem ajudar en aquesta lluita contra aquesta espècie? Bé, i de tots els recipients que puguem tenir a casa. Per exemple, plats de cociols, gerros de flors, poals, piscines infantils, cendrers, canviant regularment l'aigua dels bebedors dels animals, tractant correctament l'aigua de les fonts, piscines, brolladors o safretjos, mantenint les canals i els desaigües nets i evitar regar amb excés. D'aquesta manera evitarem acumulacions d'aigua. També volíem dir-vos que disposant d'un telèfon en el que podeu fer-nos arribar la informació que considereu important, així com possibles molèsties que hagueu patit d'aquest moscar, tan senzill com marcar el 010. A partir d'aquesta informació que nosaltres rebem d'aquest telèfon, nosaltres revisant la nostra planificació de les actuacions que estan duent a terme a fi de poder respondre a les necessitats que ens està marcant la ciutadania. I voldríem difondre l'existència d'un fulletó informatiu, que és aquest que hem passat aquí i que està a la disposició de tota la ciutadania. També disponible a la pàgina web de l'Ajuntament, es pot descarregar en format PDF, i la possibilitat de concertar sessions informatives i també formatives respecte a aquesta problemàtica.